Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posa en primera i arranca d'àligues. El Rally Sprint Illa de Menorca tancava una temporada vibrant del Balear de Rallis amb l'enorme incògnita de qui seria el campió del 2013, David García o José Miguel Álvarez. No vos aixequeu de la cadira per saber el nom del nou rei de l'asfalt. Just en aquestes hores es produeix una cita molt especial al calendari del motor, la pujada al Puigmajor, que compleix les noces d'or amb una gran participació. Assistirem a la presentació i escoltarem els protagonistes d'una cita molt vinculada amb guanya Porsche, perquè el 911 també arriba al mig segle de vida. I per suposat, avui tampoc no faltaran els concursos d'Àligues, amb nous desafiaments i premis que volen agrair el seguiment i suport cap al programa. Si voleu aconseguir interessants regals del món del motor, fareu atenció en els nostres reptes. És el moment decisiu, el desenllaç d'una història apassionant, que com totes té guanyadors i vençuts. No és temps d'amagar-se. Dins aquest vaixell viatgen somnis, esperances i també malsons de derrota. La batalla de Menorca és la clau de la guerra pel Balear de Ral·lis. Comença el desembarcament. El primer punt d'interès el trobam a Maó, concretament a les instal·lacions de Parot, on es compleixen els tràmits burocràtics de rigor en forma de verificacions. Tothom ha de tenir els papers en ordre per afrontar el Rally Sprint Illa de Menorca. Menorca acull per segon any una prova del campionat regional amb una nodrida participació. 31 equips entre velocitat i regularitat. A l'illa es comença a estendre la febre pels ral·lis i la temperatura augmenta mirant els condicionants que tenim davant. Els que sempre demanen organitzadors i aficionats. Una cita que no és de tràmit, sinó cabdal. Els pilots hauran de completar 6 trams, dividits en 2 seccions. Al matí es faran 3 passades entre Tramuntana i Es Mercadal. Per l'hora baixa repetirà la ruta altres 3 vegades, però en sentit invers, i amb l'afegit que els darrers quilòmetres la claror ens haurà abandonat. 10 quilòmetres condicionats pels canvis de ressant, els buts i una carretera molt estreta que combina trams sense massa grip amb d'altres amb l'asfalt en bones condicions. Com ja sabeu, aquest ral·li té una natura especial de 2 camins paral·lels que tal vegada confluiran. Per una banda hi ha l'habitual lluita per vèncer una prova de recent naixement però que guanya en prestigi, i per l'altra, ara que s'acosta el 22 de desembre, apareix la grossa, succeir Llorenç Andreu en la llista d'il·lustres campions del Balear de Ral·lis. 2 homes i un destí comú volen tocar el moment màgic, però surten amb sensacions anímiques ben diferents. David García té la iniciativa, li basta marcar el seu rival per ser campió. José Miguel Álvarez lluita la contra i, per si no fos suficient, ha reparat in extremis el seu saxo, que va rompre el motor al Conserva Rosselló. La verdad que hemos salido un rally muy conservador y nada, y está saliendo todo según lo previsto. Vamos a terminar el rally, hemos venido por el campeonato y a llevarnos a casa y el coche entero. Hombre, no le deseamos mal a nadie, pero bueno, es la esperanza que podemos tener. Por lo demás, que lo que sea, bien será. No, no pasa nada. Si no, seremos subcampeones, confiamos en subcampeones. 2 años consecutivos siendo subcampeones, no podemos pedir más. Sens dubte, una recompensa tan grossa condiciona l'hora d'agafar el volant, arriscant els revolts i espitjar fons per unes carreteres desconegudes per a molts. I això és terreny abonat a les sorpreses, com la que suposa l'escratx inicial d'Alberto Caracuel, que atura el crono en 5 minuts i 15 segons, 5 segons millor que José Miguel Pons. La parella de Clios Williams governa el començament, però destacable és el paper de Caracuel, en el que només és el tercer ral·li amb aquesta muntura, perquè hem de recordar que va debutar amb aquest cotxe al Rally Dijous Bo. Dels Galls, el primer assalt és per Colin García, tercer, empatat a temps amb Pons, mentre Álvarez finalitzava desè. El discurs general és que el tram no és flors i viales.
En 10.000 metres hi ha moltes situacions diferents i la curta durada és un motiu per no relaxar-se en cap moment, o diu un pilot que l'ha fet un parell de vegades. Bueno, és un tramo molt complicat, no tens marge d'error, aquí vas molt ràpid i no ho sembla, i tot d'una se presenta el fallo i és accident. És complicat, més complicat del que sembla. Paraula d'un pilot local que exerceix d'ambaixador menorquí del món dels ral·lis, amb el seu Ford Fiesta Proto, i que té cert avantatge perquè sabrà el que oferirà després l'asfalt en el següent metre, a qui requereix coneixement i encert al quadern de notes. Un mal càlcul i adéu. Tramo molt complicat, molt selectiu, molt rapidíssim, que no tens marge d'error perquè en el principi, perquè hi ha per aixecar per tot, i si te surts un poc, pues, pot fer molt de mal. I bueno, segona part molt ràpida també, però més tècnica, molt més guapa. Memoritzar el tram, endinsar-lo dins tu mateix fins a dibuixar-lo mentalment amb els ulls tancats. És el pla mestre que requereix, com no, de missions prèvies. Li funciona a Pep Lluc Laville, col·locat a les posicions altes. Hem quedat un cotxet per conèixer un poc les carreteres d'aquí, que no tenim menció de per aquí, no venim molt de viatge per aquí. Molt ràpid, bastant complicat, són revirades i brutes. Però bueno, està molt bé, diferent del que tenim per Mallorca. El que no és diferent és el nom del més ràpid. Caracuel vol deixar de quedar relacionat amb la paraula sorpresa i repeteix Scratch, tot i que Pons finalitza només un segon. Colin, fi segur en la ruta del campionat, repeteix tercera plaça per davant del seu gran rival, Álvarez, i també de la Ville. El caràcter balear del nostre automobilisme ha quedat ben palès enguany. Si el títol de muntanya es decidia a la eivissenca pujada a Sacala, és a terres menorquines on els ral·lis i llancs tindran nou rei, un moment que tampoc no es volen perdre els pilots pitiusos. Roden per territori quasi desconegut, però el seu amor per la velocitat pot amb qualsevol cosa. Veniria que és una prova que salta a la vista, que és complicat, és un tramo que es pot fer molta via, és molt ràpid, com a molts d'altres, però bueno, aquest en especial té un parell de ressants que fan que tingui una complicitat, pues, superior. Està anant bé, prou bé, hem començat tranquil·lets i llavors hem començat a apretar una mica i ens està anant bé tot, no hem tingut rotures, els cotxes estan funcionant bé i res, a disfrutar-ho, que per això venim. El mateix gust passaven, ajudats per un dia magnífic per trobar-nos en desembre, tots els aficionats que omplien les cunetes. Menorca també transpira afició pel motor, com va quedar demostrat. En només 2 anys, el Rally Sprint Illa de Menorca ha potenciat el desenvolupament del nostre esport. Molt bé, hi ha molta gent, aquí veig que hi ha molta expectació i molt bé, m'ha agradat molt venir fins aquí. Bueno, això ha millorat molt, cada any tenim més gent que ve a Moreró i avui damunt us ha acompanyat un dia espectacular, no? Molt maco. Crec que la gent de Menorca estarà contenta i ha vingut molt de cotxos i en el tram estava patat de gent, ha respost bé la gent. Jo estic content. Per garantir que tota aquesta gent només s'hagi de preocupar de trobar un indret segur des d'on animar i poder immortalitzar les espectaculars estampes que ens regalen els pilots, l'organització juga un paper capdalt. Direcció de cursa és la batuta d'una orquestra en què els instruments són les persones ubicades a cada punt del tram. Interconnectats per ràdio, verifiquen que tots els pilots passen sense problemes, en una seqüència perfectament coordinada. Res no queda a l'atzar per poder combatre imprevistos com alguns accidents que, sortosament, varen quedar no res. I també cal destacar la feina de la Guàrdia Civil, perquè la Benemèrita i Protecció Civil també són fonamentals per a que el ral·li arribi a bon port. Qui no havia tastat el sabor de les parets de pedra era Alberto Caracuel, primer en acabar el tercer tram i, per tant, la primera secció. L'escratx, però, havia estat pel Seat León de Tomeu Pons per 4 segons de marge. És la mateixa distància que Caracuel li treu a la classificació general del ral·li. Bé, està... El terreny està bé i tot està... El cotxe va perfecto. I per ara, pues...
anem fent. El cotxe va bé, el terreny està bé, el tramo està més o menys bé i el cotxe se comporta perfecte. En el seu duel particular continuaven ficats García i Álvarez, separats al final del matí per 21 segons. Les travesses a favor del pilot de De Colores quedaven de cada vegada més decantades, però amb l'asfalt per enmig, qualsevol cosa és possible. El tramo es muy bonito, la verdad que ya te lo he dicho esta mañana, está muy, muy, muy bien, muy bien. Hombre, veníamos con la intención de acabar el campeonato. De momento vamos, según pronóstico, vamos quintos. Colino para adelante, o sea, se lleva el campeonato, pero bueno, trabajo, creemos que lo llevamos bien hecho. L'heroi local, Quique Perelló, creixia en prestacions i s'acostava al top 10, malgrat els problemes a la caixa de canvis. El que no es perdonaria, Quique, és una situació com la viscuda a l'illa de Menorca de 2012. Bueno, nosaltres hem fet una primera passada molt, molt, molt massa, inclús tranquil·la, perquè tenien molta pressió damunt, perquè l'any passat van tenir un accident i no ens podíem permetre el luxe de tenir-ne un altre, almenys avui de matí. I després hem tingut la mala sort de rompre la primera, tenim el canvi de marxa estocat, ens fa molt de renou, però bueno, hem anat de menys a més. A les assistències serà el moment de minimitzar els danys i mirar de reparar problemes, com els que té Vicenç Bufi. Al principi hem tingut un poc de pegues, però llavors hem anat provant altres programes d'electrònica i la veritat és que hem solucionat i ara esperem fer un paper millor. El també Pitius Escandell vola per Tramuntana i Mercadal amb un Citroën C2. De cada vegada és més habitual la seva presència a les curses. La següent passa ha de ser fer el calendari complet del Balear de Ral·lis. M'agradaria bastant, el que passa que ara som pare d'un petit de 2 anys i ara en 15 dies me'n ve un altre i veurem a veure com ho podrem fer, a veure si poden venir naltros i seguir fent-ho. La idea és fer-ho, la idea és fer-ho. Bueno, en un principi d'un cotxe que era de la Copa i ara li hem fet una mica la base del motor, però bueno, no li van pujar molts de cavalls, uns 10 això, però el cotxe la veritat que està anant molt fi i nosaltres també ens trobem molt bé perquè ens agraden molt els tramos estretats i res, estan disfrutant molt. Enhorabona a José Carlos i la futura mamà per ampliar la família del motor balear amb un nou membre. Tot una alegria d'altre estil, però amb molt de goig varen conquerir fa un parell de setmanes els germans Martorell. En José i en Jaime també són a Menorca amb el majestuós Peugeot 106 Maxi, una muntura espectacular i efectiva com el Citroën Saxo Kit Car, amb el qual fa un parell de setmanes varen guanyar el grup A del Rally Legend de Madrid. Arriba el moment de demostrar la vostra saviesa envers del planeta motor amb la pregunta d'Ali Gas. Si voleu guanyar una col·lecció de DVDs amb les millors imatges del programa, només heu de respondre la qüestió que vos proposam. Qui serà l'any que ve el cap de Luis Salom en el seu vot a Moto2? Cito Pons, Jorge Martínez Aspar o Alberto Puig? Si teniu la resposta, ens la podeu enviar a través del web del programa www.daligasivetrestv.com. Entre tots els que encerteu, només una persona serà l'afortunat o afortunada que es passi amb el pack de DVDs de Dali Gas. Molta sort a tots! Avui ens congratulam a Dali Gas en donar la benvinguda a un nou indret on el motor, i més concretament les dues rodes, es modus vivendi. A Petra s'ha inaugurat un circuit en què les carismàtiques possibilitats de l'off-road es podran desenvolupar plenament. El circuit de terra Illes Balears Petra ha aixecat el taló amb una prova de motocross en què 27 pilots han protagonitzat increïbles curses de muntargila. A la categoria estrella, la MX1, no hi ha hagut dubtes perquè Joan Miquel Munà ha firmat un doblet després de protagonitzar un gran duel amb Biel Pons. La nissaga Munà demostrava el seu poder també a MX2, perquè el que millor es va adaptar en aquest atractiu traçat fou Miquel Munà, vencedor les dues mànegues de cursa per davant Toni Melis, segon en el còmput global. I per completar el trio de primers espases que no han cedit un centímetre als rivals que els perseguien, apareix José del Barrio,
El primer en veure la bandera quadres a les dues mànigues de carrera per davant Jaime Mairata a la categoria MX3. Si vos han agradat aquestes imatges d'una magnífica jornada de curses al nou traçat de Petra, ja vos podem avançar que només són 5 cèntims del que vos espera. En propers programes descobrirem en profunditat com és aquest circuit de la mà del seu propietari, Toni Routort, i dels pilots que ja han comprovat que el motocross balear té un nou espai que sumar a Inca, Felanitx i Casablanca per a meravellar participants i públic de les batalles de la Terra. ...6, 12, 16, 24, 34 megas. Estamos en el aire, no importa dónde vivas, simplemente navega sin límites con Wi-Fi Baleares. Más información en wifibaleares.com y en el teléfono 902-001-971. Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM X-Bow. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Hadless. Clave particular y diferente para una experiencia inolvidable. Escoja el Ren Arena para celebrar cumpleaños, cenas de empresa y fiestas particulares. Combine un día en las carreras conduciendo cars con el menú más selecto que en verano puede transformarse en una barbacoa al aire libre. De la primera part del rally mostra que els pilots comencen a trobar els límits del traçat després de les primeres passades en un cert que on ha de donar gas de manera contundent o anar amb bones per no tenir una topada. En 11 segons s'havien rebaixat els temps. L'alegria és tanta que alguns no haguessin aturat. Tenen fam d'asfalt. Muy complicados. Complicados, pero bueno, divertido. La verdad es que muy divertido. Una vez que hemos pasado ya la última, nos faltaba otra pasada más aún para terminar de divertirnos. I després de la immensitat de coses que han viscut, encara ens queda la segona secció, que partirà d'allà on hem vist la bandera quadres, la finca de Montpalau, es Mercadal. El tram es farà en sentit invers. I aquí la regla matemàtica de que l'ordre dels factors no altera el producte, la podeu llançar als fems. Penseu en el d'alta baix. El Raval que era dretes, ara és esquerres. El canvi de ressant, ara és un pendent a pujar. Parts ràpides, ara són tècniques i viceversa. Caldrà adaptar-se. Clar, les notes no tenen res que veure, són el tipus de notes, però primer trobes el tramo d'asfalt bo i després trobes l'asfalt vell. L'únic que passa és que el bot a l'inversa és més punyetero. T'has d'oblidar un poquet el botet perquè no surt bé la cosa. Te pegues cul i anar pot viu i ja està.
A més, som a l'hivern i la foscor és a punt de comparèixer. El ral·li viurà els darrers instants en plena nocturnitat. Bé, per vespre un poc més complicat perquè no veus allà on estàs ni veus la següent curva, però bueno, veuràs de venir igualment, és el que podem fer. Esperemos que no, realmente confiamos en que solo hacer una de noche y esperemos que no. Esperemos ya será la última, la que más confianza tendremos y poder hacerlo bien hecho. El quart tram ens deixa el segell del campió. David García nota un scratch per deixar clar qui ha estat el més complet del 2013. Caracuel, això sí, queda només un segon i acarona un poquet més el triomf gràcies als 6 minuts perduts per Tomeu Pons a causa de dues punxades. Per darrere Caracuel i Colin García es situen Pep Lluc Laville i José Miguel Álvarez, a l'espera d'un miracle en forma d'abandonament del seu rival. Més enllà de les lluites pels grans botins, apareixen pilots amb ganes de volar i sumar noves experiències. En principi, com jo dic, sempre anem a fer quilòmetres i prendre i que surti el que surti, i ho faran el millor que sapiguem. Divertim-nos, que és el que hem vingut, i ja està, no podem fer massa més. És el contrast d'un veterà com Dani Fast Lozano, cinquè a la classificació provisional, i Bufí, que tancava un any que ha estat tot una masterclass de pilotatge per ser més competitiu l'any que ve. Arribam als moments finals del Balear de Ral·lis d'aquesta temporada. A la penúltima passada, entre es Mercadal i Tramuntana, el Gran Duel es serveix en safata de plata. Escrats per David García i José Miguel Álvarez II acaba només 4 segons. L'ambició de Colin no té límits perquè queda només un segon de Caracuel a falta del darrer tram. També vol guanyar Menorca. Emoció fins al darrer sospir. Els 10 darrers quilòmetres de l'any certifiquen moltes coses. La victòria al Rally Sprint Illa de Menorca pel Clio Williams d'Alberto Caracuel, seguit en la segona posició més dolça de la seva vida per David García, nou campió balear de ral·lis. José Miguel Álvarez es queda per segon any consecutiu a les portes del títol. Muy contento por el equipo, sobre todo, porque la verdad que se lo ha ganado sobre todo Guillermo, me ha llevado todo este año perfecto, un 10 para él. Aquest és el quadre d'honor de la darrera prova de la temporada, que encapçala un nom que els aficionats hauran de marcar de ben a prop, Alberto Caracuel. Segon és el flamant campió de la General, David García, i completa el podi, Pep Lluc Laville. José Miguel Álvarez finalitza quart i Dani Lozano cinquè. L'instant final, el moment darrer, el final de festa amb un tancament magnífic i emocionant. Això és el que ha estat el Rally Sprint Illa de Menorca, una concentració de totes les virtuts que al llarg d'una temporada carregada de situacions emocionants i lliçons de pilotatge vos hem relatat a Dalt i Gas. Tots i cadascun dels pilots tenen un mèrit enorme i des d'aquí volem agrair-los el seu esforç i dedicació per compartir la seva passió amb tots nosaltres. El garatge es tanca. Per al 2014 ens aguarden centenars de trams, molts de revolts, aficionats cridant als seus ídols, melodies plenes de ritme amb els copilots, pilots consagrats que oferiran la seva experiència i nous noms amb ganes de menjar-se el món. La passió pels ral·lis està més viva que mai a les Illes Balears i l'any que ve, Dalt i Gas vos tornarà a cantar i contar tot el que passi perquè el 2014 l'asfalt tornarà a dictar sentència. 25, izquierda 6, en rasante, izquierda tope, en rasante, en meta. Bien, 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 bien. Bien, 16, Tito. 16, yo pensaba que íbamos súper despacio. No. Hi ha moments fundacionals en la història de qualsevol àmbit, punts d'inflexió que determinen el destí i queden gravats a foc. El nostre, el motor, setembre de 1963, és un d'ells perquè amb només 11 dies de diferència naixien un vehicle que seria icona planetària i una prova que marcaria una generació de balears. Són la pujada al Puig Major i el Porsche 911, que s'agermanen per bufar junts 50 espelmes, mig segle d'una vida amb camins convergents i relacions creuades. Aprofitant aquesta 50a edició, Porsche també han volgut celebrar el 50 aniversari del nostre
cotxe mite, que és el Porsche 911. Arreu del món s'estan fent celebracions, nosaltres hem fet aquesta celebració juntament amb els organitzadors de la pujada en el Puig Major. Les coincidències cronològiques fan que el centre Porsche a les Illes sigui l'ubicació perfecta per a presentar l'edició més especial d'una prova totèmica del motor illenc. Enlairar-se per les rampes del sostre de l'arxipèlag ha estat un esdeveniment de gran magnitud des del primer triomf al 1963 per part de Salvador Fàbregas. I endevineu el que pilotava? Idò sí, un Porsche 356 Carrera. Les dècades han passat, però el que roman ben viu és la vinculació de la marca alemana i la prova mallorquina que genera una atmosfera diferent. L'automobilisme a nivell de pujades i ral·lis jo crec que té bastant acceptació perquè són events que són atípics. No se pot veure cada cap de setmana un ral·li en directe com se pugui veure un partit de futbol o altres tipus d'events esportius. Una pujada en el Puig Major és una pujada molt espectacular perquè té un traçat molt divertit i les màquines solen ser màquines molt, molt, molt especials. Durant 50 anys, les millors marques i les millors mans han atorgat lluentor a la pujada al Puig Major, present de manera regular al calendari nacional de muntanya i que fins i tot va ser puntuable pel Campionat d'Europa el 1979 i el 1980. És per això que no s'han volgut perdre la presentació cracs que volaren a milers de metres i embogiren els aficionats com Helmut Kallenborg o els locals Joan Tomàs i Gaspar Vallès. Per nosaltres, com a aficionats i com a participant, bueno, els dos anys que va ser campionat d'Europa, pues va ser, era la festa de l'any, on anàvem allà el dijous a tothom amb ja tendes de campanya, esperar, i jo crec que era la prova esportiva a Balears que més gent congregava, perquè era una cosa a part a nivell internacional, a nivell participants, a nivell de tot, era el màxim que hi havia en aquells moments. Hombre, és el record més grans que tenim tots els mallorquins, tenir aquesta carrera que va ser tant d'anys campionat d'Espanya, inclús de campionat d'Europa, i és el nostre emblema. El Puig Major per nosaltres tota la vida ha estat la millor carrera que han tingut a Mallorca. La cúpula del Centre Ports Balears també evoca sensacions que mai no oblidaran. En el cas del director general, Jaume Nadal, el testimoni és de primera mà. El d'un motorista que sentia l'encant mític de la cursa i de tot el que l'envoltava. La paraula del Puig Major m'ha dit moltes coses. M'ha dit benzina, m'ha dit ambient, m'ha dit companyerisme. Me diu tertúlies, vespres, molt de vespres, fent feina, nosaltres en les motos, la nostra nit descotxant en els cotxes. Puig Major, per un mallorquí que no han tingut la gràcia de no tenir circuit, és Puig Major ha estat la nostra identitat de velocitat. Puig Major me venen records a veure els millors cotxes de competició de totes les èpoques, els millors pilots, unes grans emocions viscudes, veure pilot de la talla d'en Juan Fernández, d'en Xavi Riera, quan el Puig Major era puntual per el campionat d'Espanya, inclús antigament per el campionat d'Europa. La millor prova, sense cap dubte, que han tingut aquí a Balears. Una distinció que molts comparteixen i que es fa palesa mirant la xifra d'inscrits enguany. Quasi un centenar de vehicles entre velocitat i regularitat, tots anteriors al 31 de desembre de 1988, completaran avui 5 pujades al Puig Major, atorgant un color i ressò especial al perfil revirat i vironer de la muntanya més alta de les Illes. Una concentració d'enamorats del motor que denota bones sensacions. Tenim 7 proves de ral·lis, 6 de muntanya, karting, una paraula, estic sorprès jo mateix que és millor encara ara que quan nosaltres corríem. No sé que també nosaltres quan corríem també érem molt principiants, no? Aquesta la gent d'avui en dia ja és més professional. I entre la passarel·la de belleses atemporals que dansen amb quatre rodes no pot faltar la muntura que per a molts de vosaltres és sinònim d'esportiu. Un perfil i 3 xifres personals intransferibles. Porsche és una marca mítica i que sense cap dubte té un model que ha fet llegenda, que és el Porsche 911. Tots, des de ben infants, quan pensàvem en un cotxe esportiu, pensàvem en un 911. I això és una cosa que ens ha quedat gravada dins del nostre cervell.
Si el model Clau Fines, el centre Ports Balears també estan d'enhorabona després d'aconseguir un reconeixement amb molta vàlua perquè no es dona de manera arbitrària. Els clients són els jutges. Somos concesionario del año 2013 para España y Portugal. En total hay 29 concesionarios. Nosotros hemos sido galardonados como mejor concesionario en ventas, mejor gestión y bueno, ha sido para nosotros muy positivo, sobre todo por el tema de el cliente extranjero ha funcionado muy bien. Realmente estamos mejorando mucho lo que sería el taller a nivel de mantenimiento. El prestigi del nom és clar, però cal cercar un posicionament de mercat. Bueno, l'estratègia que ens marcàvem ja des d'un començament era costar molt més client. Porsche de per si és una marca que implica caràcter. El client de Porsche és un client que des de molt jovenet s'identifica. L'únic que espera és que trobar la marca en la constitució que ell s'ha creat. Nosaltres amb això ho hem tingut molt en compte i hem fet que el client de Porsche se senti distingit com ell s'esperava trobar. És precisament en aquesta seu del polígon de Son Castelló on el client troba tot allò vinculat a Porsche que pugui imaginar. També importants són les activitats socials que multipliquen la difusió i presència dels diferents models de la marca teutona per les nostres carreteres i autopistes. Per a mi també jo crec que aquí hauríem de mencionar otro galardón muy muy especial para el Club Porsche. Yo creo que el Club Porsche también significa muy, mucho para la marca Porsche aquí en Baleares. Nos da una imagen extraordinaria y yo creo que eso también nos está ayudando, sin duda, a que esta imagen se vea en las carreteras, sus excursiones, sus salidas, su buen hacer. Enguany al Cayenne, l'aterratge de Porsche al Nitxol dels tot terreny ha estat el producte estrella, però això no atura. El 2014 es batejaran noves criatures. El Macan, sin duda, va ser el producto estrella de Porsche. Es el pequeño Cayenne, un coche mucho más compacto, 20 centímetros más pequeños que el Cayenne, tremendamente deportivo, tres motorizaciones, dos gasolina y una diésel. És el futur d'una marca que pot presumir del llegat a la 50a edició de la pujada al Puigmajor, un repàs a la història del nostre automobilisme, plena de nostàlgia i també de vigència, que vos relatarem la propera setmana a Dàligas. I ara és el moment de programar el GPS per saber quins són els esdeveniments que els parroquians del motor no vos heu de perdre. Avui heu pogut veure un petit tast del que serà el nou circuit de motocross de Petra, però encara hi sou a temps de viure en directe al final de temporada d'aquesta modalitat. A Eivissa acull la darrera prova d'un campionat ben interessant i que l'any que ve promet tornar amb energies renovades. Sense sortir del fang i la terra, però canviant dues per quatre rodes, el certamen regional d'autocross també baixa el taló aquesta temporada. La darrera prova de 2013 es farà demà a Felanitx, concretament al circuit de Son Matamoros. Serà el final d'un curs memorable per a l'autocross balear gràcies al triomf de Juanjo Moll al Campionat d'Espanya. I abans de tancar paradeta, volem felicitar Miquel Socias per la segona posició aconseguida a la Copa de Campions de Karting disputada al circuit del Vendrell. El campanater, que va aconseguir la pole, confirma així que té molt de futur per endavant. En propers programes parlarem amb ell per analitzar aquesta nova fita pel motor balear. I així veu la bandera quadres aquesta edició de Dalt i Gas, però tranquils, perquè la setmana que ve tornem amb més continguts pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, ens podreu trobar al web del programa www.daligasivetrastv.com i també als perfils de Facebook i Twitter. Ja ho sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas!